I aquesta música, la de la minissèrie de TV3 Ermessenda, ha rebut el premi de l'Associació Internacional de Crítics de Música, considerat una mena d'Òscar de la música de cinema. Ermessenda s'ha imposat en la categoria de millor banda sonora per a sèrie de televisió a les produccions nord-americanes de més èxit, com Juego de Tronos, Sherlock o Doctor Who. L'autor de la música d'Ermessenda és Arnau Bataller, especialista en música per a cinema. Bataller ha compost més de 30 bandes sonores per cinema i televisió, com les de pel·lícules com Herois o el curtmetratge El barco pirata, que acaba d'endur-se un Goya. Ramon no gosarà atacar mentre jo sigui aquí.